tribunal ha considerat que no s'ha demostrat... El 2009, l'Ajuntament de Llinars del Vallès iniciava els tràmits per a la construcció d'un circuit internacional de karts al Pla de Morató, uns terrenys situats al nord-oest del municipi entre Llinars i Cardedeu. En total són 13 hectàrees que, amb la modificació del Pla General, es manté la qualificació del sòl no urbanitzable, però s'hi permet l'ús per a activitats esportives del món del motor. La decisió del consistori va fer posar les mans al cap a les entitats ecologistes del territori, que es van mobilitzar en contra d'una obra que, al seu parer, malmet un connector biològic, causaria un gran impacte acústic i provocaria problemes de mobilitat a la zona. Ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat nul·la la modificació perquè l'Ajuntament no ha inclòs els noms dels antics propietaris dels terrenys a l'expedient. La plataforma Stop Karting Llinars valora positivament la sentència i apunta que el nou pla director del circuit de Montmeló ja contempla una instal·lació per a aquest tipus d'activitat. D'alguna manera això també ens està donant la raó, en el fons és sentit comú, és posar les instal·lacions d'aquest tipus en el lloc adient i no malmetent una zona nova que, bueno, en un principi, doncs el pla general de Llinars del Vallès doncs li donava una especial protecció per als seus valors. D'altra banda, l'Ajuntament de Llinars nega que hi hagués la voluntat expressa d'ocultar els noms dels expropietaris. Nosaltres no teníem mai interès en amagar-ho, això, sinó que, en tot cas, bueno, jo crec que hi ha un petit defecte de forma. En quant al fons, la sentència ens dona de la raó amb tot, eh? El consistori ja ha demanat un aclariment de la sentència i presentarà un recurs al Tribunal Suprem. La plataforma Stop Karting Llinars preveu més mobilitzacions si finalment s'aprova la instal·lació del circuit. Ah, sí. I vosaltres de seguir...